Mai no m'hauria imaginat que una universitat s'adaptés tant a la meva manera de viure. A la UOC, una universitat en línia on no depens ni d'horaris ni d'espais, puc estudiar quan vulgui i des d'on vulgui. Des del primer dia tinc un calendari amb les dates de lliurament de cada assignatura que m'ajuda a organitzar-me. Segons la disponibilitat que tinc, trio les assignatures sempre assessorada pel meu tutor. M'agrada aprendre d'una manera dinàmica, amb els diversos recursos que tinc disponibles a cada assignatura. De cada activitat que faig, rebo una resposta personalitzada de la professora, que m'ajuda a aprendre i a consolidar el meu aprenentatge. Les activitats que em proposen em donen claus per interpretar el món i m'estimulen el sentit crític. Es basen en situacions professionals reals que podria trobar en el meu dia a dia. En els treballs en equip, aprenc amb els companys, compartint punts de vista diferents. La UOC s'adapta al meu ritme i em permet fer tot el que vull. Aprenc dia a dia d'una manera dinàmica i contínua. A la UOC afronto situacions pràctiques que em preparen pel meu futur professional.